A Manacor hi ha al voltant de 12.000 cans censats. La població d'aquests animals no atura de créixer i l'ordenança que s'havia aprovat a l'any 1999 estava totalment desfasada. M'apareix perfecte perquè és un espai compartit, un espai públic, i com més neto el tinguem i més adequat, molt millor. I a més, de cada vegada hi ha més gent que té cans i crec que s'ha de regular de qualsevol manera. Donde vayas hay mucho excremento de los canes y de verdad que es algo desagradable. No recollir els excrements o no dur una botella d'aigua amb vinagre per diluir els orins pot comportar una sanció de 200 euros, una quantitat que pot arribar fins als 3.000 si el propietari de l'animal és reincident. M'apareix molt bé. Ara, les multes m'apareix que són bastant desproporcionades. No hi ha una equivalència entre el que és la infracció com a tal i el que és la multa. La sanció sempre és el darrer recurs, perquè abans s'ha fet molta feina i l'any 2023 tothom hauria de saber perfectament l'obligatorietat que té de si té un cat ha de recollir la femta. La nova ordenança s'ha aprovat amb el suport de l'equip de govern i l'extensió del grup de l'oposició en un ple extraordinari que s'ha celebrat avui mitjà dia a l'Ajuntament de Manacor.